Vinga, aneu agafant lloc. Encengueu les llums, per favor. I la bici, Joan? Les bicis així. Vinga, aneu agafant lloc. Així, Joan? Sí, ahí. On deixen les bicis? Sí, Pau. Pau. Deixa'l una mesa. Sí, sí, Àlex. Vinga, i aneu agafant lloc. Està la meva teva. Bé, ja estem tots. Ja estem tots? Molt bé. Bé, abans de res, bona nit i moltes gràcies per haver vingut. La veritat és que per a nosaltres és molt important poder compartir aquesta celebració amb vosaltres, perquè d'això es tracta, no? De compartir. Quan vàrem començar a pensar sobre què anàvem a parlar en aquest nou muntatge, va sorgir el tema de l'amor. Suposa que és que estem en una edat, els components de la companyia, als 30 anys, en la qual comences a estabilitzar-te i tens una bona perspectiva del que has viscut i també del que viuràs. I aleshores, a banda de les necessitats econòmiques o professionals, et planteges què és el que realment t'importa, no? A més, els nostres amics en aquest moment s'estaven separant o estaven tenint fills. No sé, estàs en un punt en el qual tens una necessitat biològica o social de plantejar-te la teua relació i assumir compromisos o no. És una fase més de l'amor. És la quarta fase, la del gran compromís o la gran ruptura, perquè l'amor va passant per diferents fases. La primera és la de l'enamorament, la de la passió desenfrenada, que dura els primers mesos. Sents una espècie d'èxtasi, fixeu-vos com els nivells de passió van pujant. És un amor molt adolescent. De fet, químicament es pot explicar per la testosterona, que és una hormona que provoca una excitació animal, irracional. Perds el cap per l'altra persona. Tens la necessitat d'acaronar-la, de besar-la, de fer l'amor amb ella. És la fase on solen acabar les típiques pel·lícules romàntiques. La segona fase és la de l'amor romàntic. S'anomena així perquè la intimitat i la confiança comencen a pujar i la passió s'estabilitza o inclús disminuïx. Saps més coses de l'altre, perds la vergonya, però també perds curiositat. És el que en psicologia es coneix com a habituació i saciació. Les principals hormones responsables d'esta etapa són la dopamina, la serotonina i la noradrenalina. Joan, perdona. Digues. Això ho hem de copiar? Clar, tot el que està a la pissarra sempre va per examen, Àlex. Per examen? La dopamina està relacionada amb les emocions i amb el plaer. Adorm els sentits. Sents una espècie de borratxera eufòrica. És el món de color de rosa en el que viuen els enamorats. Segur que algú de vosaltres ha estat enamorat alguna vegada. O està enamorat. Jesús. Jesús, sí. També la dopamina està relacionada amb l'addicció. Necessites a l'altra persona. És una espècie de droga. De fet, moltes drogues estimulen aquesta hormona, La cocaïna, l'alcohol, el tabac, l'MDMA, totes estimulen la... Digues, Jesús. L'MDMA és el cristal. Jesús, ara no estem parlant d'això, no? Però com has dit lo de les drogues... Ara, Jesús, estem parlant de que aquestes hormones donen una sensació de plaer, de felicitat en els enamorats. Esta fase sol durar de 2 a 4 anys, depèn de molts factors. La tercera fase és la de l'amor company. S'anomena així
perquè la intimitat i la confiança continuen pujant. Compartir-se secrets, veritats amagades, discussions, alegries, com en una gran amistat. Les principals hormones són l'oxitocina i la vasopressina. Vasopressina és en ve alta o en ve baixa, Joan? Jesús, ho tens així, en ve baixa i amb dues S, d'acord? L'oxitocina és una hormona molt important. Per què? Perquè és l'hormona de l'empatia. Crea vincles afectius importantíssims. Per exemple, és la responsable de les mares, durant la lactància, amb l'estimulació del mugró, segreguen oxitocina. Durant els parts es segrega oxitocina. També és la responsable de les contraccions de la vagina durant els orgasmes. Oh, no. És una espècie de líquid de l'amor, que quan se segrega t'enamores de l'altra persona, ja siga la teua parella, siga un amic, no? El teu fill, i no només entre dues persones, també entre un grup, entre un col·lectiu. Per exemple, quan es fa un moviment, molta gent al mateix temps, com ballar al mateix ritme, o les marxes militars, es dispara l'oxitocina i això fa que et sents part de l'altre, part d'un grup. Però, Joan, això per què se ho hem d'aprendre? No anem a pintar? A veure, Àlex, això és fonamental per a la vida. D'acord? A veure, jo és que dono classes de dibuix en un institut, però crec que és molt important que els meus alumnes es plantegen tot això i que hi vagin més enllà. Vull dir, que a mi me dona el mateix si no saben quins són els colors primaris o com es fa una mediatriu. L'important és que anem a estar molt de temps junts i anem a compartir experiències, anem a aprendre els uns dels altres i que si estem així, és perquè... A veure, Àlex, per què diries tu que jo estic així? Perquè et paguen, no et fot? Sí, però també em podrien pagar en altres oficis, no? Podria ser cuiner, per exemple, no? Si estic així, és perquè, d'alguna manera, us estimo. Sí? Vull treure el millor de vosaltres, vull que sigueu millors personetes, que sigueu més feliços i que feu més feliços a la resta. Ja sé que això sona un poc utòpic, però és que també es pot aprendre. A veure, Jesús, tu quan li ensenyes alguna cosa a un amic, per què ho fas? Perquè no ho sap, no? No, per ajudar-lo. Molt bé, Pau, molt bé, per ajudar-lo. I a qui ajudeu, xics? A qui ajudeu? Ajudeu a les persones que us importen, no? Ajudeu a les persones que estimeu. Doncs jo, per ensenyar-vos, us he d'estimar. I us vaig estimar a tots i a cadascú de vosaltres. Us vaig estimar des d'allò més profund del meu cor. Hi ha professors que parlen despectivament dels alumnes, perquè no us estimen. Sí, però vosaltres també parleu malament dels professors, no? L'Àlex. Sí? I per què, Àlex? A veure, dime, per què? És que sempre m'estan manant coses, m'estan renyint i m'estan agobient. I per això parles malament dels professors? Sí, però don Antoni, el de matemàtiques, insulta, eh? Sí. El de matemàtiques insulta. Sí, L'altre dia me va dir, xiqueta, mira, millor te'n vas a casa perquè així no faràs res. Sí, i a l'Àlex se'l va tirar de classe per preguntar. I el A veure, a mi, aquests professors em donen llàstima. A mi no. A mi sí, Jesús, perquè no han après a demostrar l'amor cap a vosaltres. I l'amor s'ha de demostrar, l'amor s'ha d'exercitar. És meravellós poder expressar l'amor lliurement, no? Mireu, no us agradaria que arribara un amic vostre i us diguera com m'agrada estar amb tu, I que notareu que se n'alegra simplement perquè estàs ahí, No digueu que no us agradaria. Cal dir les coses que ens agraden dels nostres amics, dels nostres companys. L'amor s'ha d'exercitar, no, Pau? Sí. Mira, tinc una idea. A veure, Pau, dis-li alguna cosa que t'agrade d'Àlex. Sí, alguna cosa. No. El primer que et vinga al cap, Pau. No, Jesús. No, tu, Pau. L'amistat també s'ha de fomentar. I s'ha de fomentar aquesta intimitat, aquesta confiança. Mireu,
Hi ha estudis que afirmen que les persones que tenen més amics viuen més temps. I jo diria, Pau, que més guapos. Vinga, el primer que et vinga al cap, sense por ni vergonya. La por i la vergonya són els enemics de l'amor i de l'amistat. Vinga, Que m'agrada com es riu. molt bé, Pau, molt bé. Això està molt bé, Veus que és fàcil, Pau? Sí. Tens la capacitat, Àlex, de divertir-te i de fer que la resta es divertisquen amb tu. Això és fenomenal, Àlex. A veure, Jesús, digues tu una altra cosa d'Àlex. Que està boig. Molt bé. L'amor és una grosseria, no? Molt bé. Ara, Àlex, digues tu alguna cosa de Jo? Jesús. Sí. Vale. Et toca molt bé la guitarra. Molt bé. Imita professors. Sí, Jesús. I a Rajoy. I Pau té una lletra superxula. Molt bé, Àlex, molt bé. T'ha eixit directament del cor. Té una intel·ligència emocional admirable. Molt bé, Àlex, tens un positiu. Li puc donar una abraçada a la Pau? Clar, Àlex, d'això es tracta, d'això es tracta. I me vas mucha en la confiança que seguís de la pizarra. Molt bé. Ara, Jesús, digues alguna cosa de Pau. Alguna cosa que la faces més feliç encara. Vinga. Va, tio. Vinga, Jesús. Que mola mogollón, tio. Va. Que no vaig a dir res. Que no Jesús, vaig a dir res. Que no. Imagina que Pau es va canviar d'institut i ja no la vas a tornar a veure mai més. Què li diries? Adeu, Pau. Ei, si te'n vas. Que Una broma. A veure, Jesús. Pau. Imagina que Pau es va morir demà. Pau? Jo per què? I tens l'oportunitat de dir el que penses d'ella. Què li diries, Jesús? No sé, que no se'n vaig. I per què? Perquè vull que se quede. I per què? Perquè m'agrada estar amb ella. Bravo, Jesús. Bravo. Pau i Jesús se volen. Pau i Jesús se volen. Jesús, amores, siéntate en el tuyo. Jesús, que te sientes en el tuyo. Ja començaré. Vols seure en el tuyo? Això és el que us estic explicant, És que us dona el mateix ton, no, Jesús? Si ha sigut ell. Has entès alguna cosa del que estic dient? Sí o no? Sí. Hi ha llocs on el contacte físic és mínim, on la gent apenes es toca només per a barallar-se. És això el que voleu, no, Àlex? No, no és això el que voleu, a que no? Doncs seu bé! Eres un dictador. Molt bé, Pau, molt bé. Dictador. Dictat. Començat. Pàgina nova, Pau, per favor. Anem a ballar com mai. Espera. I a besar-nos... I a besar-nos. Jesús, en silenci, per favor. I abraçar-nos sense estar-se de res. Ha de ser esta nit. Punt i seguit. No vaig a dir els punts de puntuació, Jesús. Ha de ser esta nit perquè demà estarem tots morts. Tots. Fins i tot el pianista de la nostra banda sonora favorita. Fins i tot... Àlex, si te perds, dices una línia en blanc i després en la lectura ho reomplis. Els nostres amics, familiars, animals. Tot s'acabarà en qüestió de segons. Un aleteig
i mig. Mitja rialla. Un terç d'esternut. Esternut. El diluvi s'acosta i no quedarà res. Ni coloms, ni dies, ni semàfors. Només semàfors. Només una nota sostinguda enmig del no res. Cendres de fotografies de cares i llocs oblidats. Punt i final. A veure, Pau, llits. Anem a ballar com mai i a besar-nos i abraçar-nos sense estar-se de res. Ha de ser esta nit perquè demà estarem tots morts, tots. Fins i tot el pianista de la nostra banda sonora favorita. Els nostres amics, familiars, animals, tot s'acabarà en qüestió de segons. Un aleteig i mig, mitja rialla, un terç d'esternut. El diluvi s'acosta i no quedarà res, ni coloms, ni dies, ni semàfors. Només una nota sostinguda enmig del no res. Cendres de fotografies, de cares i llocs oblidats. Maria Badia, Sí. t'estime. Fernanda García, t'estime. Miguel Calatayud, Sí. t'estime. Eugenio Colop, Sí. t'estime. Salvador Íñigo, t'estime. Ja us he dit a tots? El dilluns corregirem la resta d'exercicis. Ja? Que passeu bon cap de setmana, xics. És per ti. Joan. Joan. Joan.
Crec que Josep ja s'ha presentat, però bueno, us el presente jo un poc. Josep Bellmat és amic meu de la facultat de Belles Arts, vam coincidir allí i en seguida ens vam fer amics, la veritat. Jo crec que és que coincidim prou, no sé, tenim gustos pareguts, tenim... És que se pareixem un poquet i tot, no? És que a mi em passa amb els amics, no sé si us passa, que jo, tots els amics, o molts amics que tinc, coincidim, no ja físicament, però sí que tenim gustos pareguts o, no sé, compartim música, compartim còmics, compartim inclús una energia, no sé, un humor paregut, no? I al revés, no? N'hi ha gent que no acaba de parèixer-me i no la puc considerar amiga, no? L'altre dia em vaig trobar amb un company de l'escola de nano, no? I era estrany, no? Perquè el tio em tractava com si jo fora el de sempre, no? I jo he canviat, no? He evolucionat, no? Les persones canvien, canvia la família, no? Te cases, tens fills, no? Canvia, tot canvia i això està bé, no? La veritat és que des de les amics de l'escola jo no guardo cap, perquè jo vaig canviant, no? És de veres, vaig canviant i vaig... La qüestió és assumir-ho, no? Jo ho he assumit, que m'agrada tindre amics nous, amics diferents, no? I per això la paella... Digues, Toni, gràcies, la veritat és que sí. No, és que al voltant, no, és això, no? Fas amiguets, dius, mira, un vinet, un no sé què, la paella és que és coneguda per això. Sí, al voltant d'una paella és com avui, no? Avui n'hi ha gent que conec, n'hi ha gent que em sona un poquet de vista, gent que no conec, però segur que avui isc amb un amic, dos amics nous diferents d'avui, no? Sí, al voltant d'una... Mira, és que només el rotllet, el cina, l'oli i el tal, ja incita a l'amistat, no? És que... No, la paella és collons. A mi m'agrada tant la paella, m'agrada tant que li he fet una oda a la paella. Sí. Vinga, allà va. Oda a la paella. Per Juanito. 12 ingredients els d'avui. Oli d'oliva, carn, pollastre, conill, verdura, bachoqueta, garrofó, tomata, pimentó, colorant, sal, aigua i el més important, les ganes, l'obstinació, la il·lusió de Josep per complaure als convidats. Com és que la paella és una cosa que depèn de l'energia, de l'ambient, depèn dels sons, de la llum, del so, no sé, de com s'ha alçat el cuiner. I després, gustos, colors. Hi ha qui li agrada més salada o menys, la carn més feta, l'arròs més sencer o més passadet, amb socarradet. Igual que mai plou a gust de tot, mai es cuina a gust de tot. Però quan quedes amb amics per fer-te una paella, no hi ha cap dubte de que estarà boníssima. I el temps és una altra cosa, no? Saps que menjaràs, però no tens ni idea de quan, no? Què més dona, no? Que córrega el vi, no? Anem a seure a taula ja mig borratxos i el cuiner preguntarà: com està la paella? Està sosa la paella? No. Està salada la paella? Com està la paella? Està boníssima! Com està la paella? Està boníssima! Anem a arrossegar els ossos del pollastre i del conill. Anem a sucar la paella buscant els últims granets d'arròs. Com si fora menjar de déus. Una sinergia de sabors acaronaran les nostres papil·les gustatives, que avui estan esponjoses, avui estan rosades, perquè Josep, en lloc de safrà, li ha posat colorant rosa a la paella. I tot el món ens pareixerà extraordinàriament atractiu, especialment Josep. I anem a pegar-li un fort aplaudiment emocionat al cuiner emocionat. Anem a abraçar-lo
endur a casa per a que ens cuine tots els dies i ens lance l'arròs, com si fórem nubis. Anem a fer les paus amb aquells amb qui havien discutit i radiarem pau i amor sense fronteres. La paella de Josep es convertirà en el menú oficial de tots els exèrcits del món. Els caces F-22 utilitzaran el caldo de paella de Josep com a combustible. Perquè és que la vida no tindria sentit si per una mica més o menys de sal s'anara a igualir la festa, no? Però què més dona? Avui anem a enamorar-nos de Josep, anem a enamorar-nos de la seva paella, perquè avui cuina a gust de tots, perquè no hi ha res millor en este món que menjar-se una paella cuinada amb amor per un amic. És que saliva ja, No, m'he emocionat, Ahir he vist una sala d'amistat. Què passa que, tio, no acabes un poc estressat ahir en la paella? I et portes tota la setmana currant, que si amunt i avall i tal. I diumenge te diuen, diumenge, paella. No! Perquè ara tinc que parlar en este, ara tinc que parlar en este altre, ara tinc que portar el dia, ara tinc que no sé què, no sé quant. No? Tia, arriba un moment que mola, que dius, vés a casa, ai, vaig a cuinar un poc per mi a soles, saps? I dius, ahí, tranquil·let. Una paella per a tots soles. ¿Tú te fas una paella soles? No, jo no me faig una paella soles. Algú es fa una paella per a guasoles? Algú no. La congeles. La congeles. Te fas un bollinet o una coseta així. Però mola també provar-se voltes en tu mateix, estar a soles un rato, saps? Clar, però això ho dius perquè tu no vius a soles, no? Bueno, pues sí o Pues no. sí, clar, perquè quan menges a soles, sí o sí, saps, tots els dies, A ella... no mola tant. No mola tant. No mola tant. No, l'altre dia m'ha passat una cosa, que la vas a contar. Tu has fet la de la paella i jo vaig a contar lo que m'ha passat l'altre. No, és una història així que me... Bueno, això que eixes una nit, no? Vaig eixir i me va ratllar, no? Això que comences a mesclar, no? ¿Cerveza o vi? Va, pues cerveza y vi, para topar. Un gin tònic, va, un altre, no sé què. Va, chupito en la barra de no sé què. ¿De qué? D'Orujo, te l'he demanat de no sé... Bueno, total, que al final, una barreja ja impressionant, no? Total, que arriba a casa, però fatal. I arriba i pam, directe al bany. I estic allà mitja horeta en el bany, i ja, va, s'ho podeu imaginar, no? Estic allà un rato, acabe, i dic, bueno, ara ja ho he tirat tot, allà me'n vaig a dormir, ja se me passa i tal. Però que bueno, això era encara, comença a pegar-me voltes tot, no? Això que el cor comença a accelerar-se, la suor està freda, i el pi està en els oïts, no? I ja dic, va, Jesús, això era com una espècie d'això tenia jo allà. I dic, bueno, me passa, que això és una borratxera, tio, vull dir, t'has ratllat, ho més clar, no tant, però que ja se te passa. I que va, no se me passava, no? I això que fins i tot me costava respirar, no? I dic, hòstia, dic, a veure si la tonteria, saps? Dic, crida algú. Dic, a veure, qui crida? I pense, dic, amb un pare. Perquè a més, ara dic, al costat del Walmart, al costat de Malilla, dic que els cride, no? Y pensé, bueno, a més del susto, según que dirán, joder, macho, con lo mayorcito que eres, que... Dic, no, dic a l'Àlex. I jo ja me l'imaginava, ja, dormit, abraçadet a la seva clareta, ahí, feliç. Dic, no li puc fer esta putada, no? Dic a la Mercè. Segur que pensa, este cabrón només se'n crida quan està malament, no? Dic, no. Total, que me quedé allà, assegut allí, i de sobte me veig allà i me dic, hòstia, Jesús, estàs sol, tio. Estàs més sol que la una, chaval. Sí, borratxet estava, però no era... És que no m'he explicat bé, no era això que dius, hòstia, que avorrit que estic, no? Que solet, o hòstia, que vinga algú que em cuide.
no era això, és que no m'havia passat mai. Era com una invasió de soledat. A més, vaig tindre una imatge supercanyera, que no havia tingut mai, no l'havia tingut. Me vaig veure com si me poguera veure des de dalt, a mi mateix, i veia com una espècie d'un puntet allà. Entre milions de puntets allà. I me va vindre al cap, no sé per què, l'última vegada que havia estat en els meus pares. L'última vegada que havia estat en els meus amics, no? I tenia la sensació de que no havien estat. O sea, com si no haguérem estat. I esa nit tenia la sensació de que no arribaven, saps? Pensava que vull dir, que tu tens la teua història, no? Que cadascú té la seva pròpia història, no? Que cadascú té els seus sentiments, els seus pensaments, i que jo puc intentar apropar-me a sentir o a pensar el que pensa Joan o imaginar-me, però i esa nit era clar que ningú no pot estar a dins de ningú, saps? Que l'utopia en aquest moment era, per a mi, l'empatia era una utopia. O sea, l'empatia era una il·lusió, una esperança. Que estem a soles, que ens morim a soles i que ningú no va vindre i va dir, ei, que vull morir amb mi. I de sobte me va començar a espantar i dic, hòstia, vaig tindre el pressentiment de que l'anava a palmar i fer. Però real, dic, hòstia, i deia, ja. I en la ratllada, el cor se m'accelerava més, jo ja notava el cap ja a punt d'esclatar, com si jo m'imaginava dir, però esclata, m'imaginava ja l'explosió. I jo, eixint de casa, corrent, sense cap, sabeu, ahí, buscant, hòstia, algú, no? Amb qui realment, amb la sensació de que ja no tenia, que ja... I no sé per què vaig fer un bon llit i vaig anar directe al saló. I vaig agafar la cinta de la coreografia dels amics, perquè gravaren en la plaça de Patrany. I la vaig posar. I al principi la pantalla estava en negre. I jo estava allà, esperant, mirant la pantalla en negre. Era com si esperara, no sé, com si esperara que baixara Déu, ¿no? Déu aquí fora, que baixara i que me diguera, sí, tío, sí, Jesús, estàs sol, saps? Això és la vida. I de seguida va aparèixer la imatge i vaig veure a Joan, que eixia, caminant, i després vaig veure a tu, Pau, a l'Àlex, vaig veure a Jaume, a la Merce, a Toni, al Jordi, a Caro, vaig veure als meus pares, me vaig veure a mi, a Rafa, a tota la gent allà. I vaig dir, va, tio, que no he esperat a Jesús. I me vaig quedar dormit. Nadie te ama como yo te amo, como yo te amo. Convéncete, nadie te amará. ¡Próximo! Como yo te amo, como yo te amo. Convéncete, convéncete. Nadie te amará.
tiempo yo te amo con mi alma y con mi sangre yo te amo como el lindo es tu mañana yo te amo como el hombre es tu recuerdo yo te amo por un grito y en silencio yo te amo de una forma sobrehumana yo te amo en la alegría y en el llanto yo te amo en el peligro y en la calma yo te amo cuando gritas, cuando callas yo te amo tanto, yo te amo tanto yo. Como yo te amo. Anem? Anem. Bé, qui comença? Comença tu per parlar, xaval. Va, tu. Veritat. Veritat? Me la demana jo, puc? Va, tira-li. Veritat que... Aquesta està bé. Veritat que alguna vegada t'has posat calent amb una alumna teua de l'ESO? Jesús. Tio, no vaig estar tio. Estás podrit, tío. Ya eres un poquet amable y ya eres un pederasta. ¿Cómo me va a posar calent, tío? Una alumna de la ESO, tío. Bueno, Calent, ¿qué? ¿No? vull dir que tu l'has vista... Escolta, tu l'has vista en algun moment, en el pati o en algun lloc, l'has vista i l'has mirat així, has dit, hòstia, que bonica. Senyora, ja està. No, hi ha alumnes de quart de l'ESO que jo m'he dut 6 anys amb elles, Sí, no? home, Pau, que bonica me pot parecer bonico un alumne y no soy homosexual, ¿no? No sé. Arreglado. Pero, Veritat? ¿eh? Sí, veritat, clar, sí. Veritat, no? Veritat que t'has posat calent amb una alumna. Què estic parlant, no? No, va, te toca. Jesús, A mi? va. Ves. Ves, pégale un bes a la chica que m'has dit abans. No. Mira, No, hi ha una no. que està... No, i la no. conec. A mi que no t'he dit res. Hem dit que Hem dit que els convidats no. No, hem dit que amb els convidats no. Però estem en confiança. Però que vam dir que amb els convidats no. Amb Àlex, pues. amb No, Àlex. no, no. Però un bes, Espera. amb Àlex no, un bes d'amor. De tercera fase ja, No. sincer. I en llengua, i en llengua. Sí, en llengua. No, escolta, no, espera, Jesús, no t'alces. Un segon, anem a veure. No, però és que això no està clar. Se me passa un torn. Àlex, tu no has de fer res. La llengua ja... No. No, Maribel, no, escolta. No,
Se ve, bueno, ahí. No. Un poc d'intimitat, va, un poc no vull veure, però vamos. No, va, tranquil que va a YouTube. No sé què és YouTube. Però no. ¿Estás serio? Eso es serio. Bueno, vale, Jesús, però no m'agafes. Però no penyora, No, va, rapidet o penyora, va. No, mira, penyora. No, señora no. Va, que eso es un momento. Va. Vale, dama. Porque la pose, Els teus genolls, jo què sé. Va, una, va, dos. No, una, dos. Se presiona. Tranquilo, tío. Pero, tío. Què passa? Porque me es normal. Sí, estava allà. Vale, va, sí, ara sí. Cap a... Ya. Un poco de silencio. Si no me'n vaig a... Qué calor. I te'n vas, així? Bueno, va, ¿a qué le toca? Te toca triar a tu, que ya... A mi deixa'm descansar un rato. Vaya. O sea, la Pau. Atrevimiento. Pero no te pases, Jesús, por favor. No, esto está la tinta ya preparada de casa. Qué poco. Esta a mí me mola prou. A que no t'atrevisses a cantar la cançó que cantava en clase de cant, en l'escola, és que no me'n recordo del títol. La cantaves en anglès, ¿vale? Vull que la cantes en anglès, però és que no me'n recordo com es deia, la de... Un poco de azúcar. No me recuerdes, ¿Vale? recordé la letra. Es igual, te la inventes. La tens que cantar en rotllo musical, saps? Els convidats, com si foren els espectadors d'un musical. I agafes el fanalet i vas ahí passejant-te... ¿Vale? Pues yo no me recuerdo ni res. Sí. Guacho. Crema un poco. Crema? Sí, no la agarres. Es igual. Es igual. Que no crema, que lianta. Va. Crema, también crema. Vale. In every job that must be done, there is an element of fun. We find a fun on the doors again, and every time you feel a pain, becomes a bigger pain. A dream, it's all here to see. We the spoon, put up sugar in the melody, the melody goes down, melody goes down.
Ai, que tinc que triar. Pues atreviment, també. Atreviment. Vale, què fa? Vale, jo te la dic. Sí. T'atrevisses bé, si no, ho dius. Si no, penyora, no. Ja, bueno. És que t'atrevisses a tirarte un ped i si és que te tires en els assajos. És que... Com si fora l'únic, saps? Una cosa... Jo fa que penyora per... Ja no dic que sí o que no. Va. No. I en mistera, perquè hi parla de la mistera. Sí, el mistera, Àlex, sí, el mistera. El mistera no. Va, sí. Mistera. Sí? ¿Una mistera? ¿Sí, una mistera? Sí, jo no et dic. Ah, vale. Vale, va. No, me'n va. Fa vergonya a mi, tio. No patiu, Bueno, si no... Espera, bueno, he d'agarrar l'aire primer. No me desconcentres. Ja. No, és una flamereta de res. La planeta de res. Va, no se rigau encara, espera. Jo que si no, no. Espera. Espera, apunta. No? Tenia ja a punt, Vale, ja està. No, Va, sigue. Vale, ja està. No, jo ho he intentat. Ho has intentat, però no t'has dit penyora. Jo ho he intentat. Pot triar l'altra prova. Canviem. Exacte, gràcies, que si ho entenc. Què ha dit? Que no depèn de mi, exclusivament. Bueno, va, una altra prova. Una altra que depèn. Una altra? Vale. Una altra. Pues, ves, no? Veritat. Vale, veritat que reps més amor del que dones? A veure, com que jo rep més amor del que dones. Del que jo dono. Sí, que te'n donen més del que tu dones. Això és molt relatiu, no? Vull dir, no es pot mesurar. Com En general. Si hagués de dir així, en general, veritat que tu reps més amor del que dones? Sí? Veritat? Però això no, com vaig a mesurar jo l'amor que m'estan donant i el que jo dono? Vull dir, no té sentit la pregunta, vull dir, és com, no sé... Sí que té sentit. La sensació que té. Clar, en general. No es pot ahí quadrar, vull dir... Però si penses en la teva família o en les persones així, penses una baremació així i dius, pues sí, pues veritat. O penyora. No, pues no és veritat. O penyora. Pues no vaig a donar penyora perquè no és veritat. No. Àlex, el joc és així. És veritat i si no, penyora. Però penyora, ja està, i sí. Vaig aquesta va, no? Com a penyora? Sí, no? Estàs enfadat. No enfadat, va, continuem, Bueno, va. Àlex, tio, no te... Que continuem, ja està, penyora. Va, continuem, sí? No? Te tria jo. T'has enfadat, Estàs enfadat. Àlex, però que aquesta pregunta te l'han fet... Continuem o no continuem? Mira la pregunta que he fet a Joan. Continuem o no continuem? 9 segons la pregunta, t'han fet la... Que ja he donat penyora, ja està. Vull dir, seguim, no? Pau, te toca. Veritat que quan fas l'amor en Joan estàs pensant en un altre? Àlex, tio, si Pues com sí que t'has enfadat. t'has enfadat, tio, si t'has enfadat ho reconeixes i ja està, tio. En el joc, vull dir, estic en el joc, me tocava a mi, Àlex, no? t'has enfadat, tio. Que no m'he T'ha enfadat. tocat els collons la pregunta que t'ha fet la Pau. Va, canviem la pregunta. Veritat que t'has enfadat? Què vols? Penyora. No penyora, va, no penyora. T'has enfadat, tio, que no passa res, que estàs en confiança, tio. Àlex, Si no passa te res. pots enfadar en Pau, que no passa res.
Clar, estàs enfadat. Què vols? Estar sempre bé, en pau, És que a tu t'agradaria sempre estar de bon Ai, rotllo. això. Ahí. Sempre... Sempre... Sí, què te de roïn? Alex en el happy end continu. Ahí. A tu te molen les Pues pel·lícules sí, vos estes? convide, si voleu vindre, eh? Àlex, això no és de venes. Però això, tio... Saps? Vull dir, el happy end este continu és la festa universitària, no? Al final de la pel·lícula, la festa universitària, els globus caient, ahí, l'Àlex ahí somrient. Però, tio, això no s'acaba, saps? Vull dir, això no és veritat. I és en el just de la festa, veus els caretos de la gent... Clar, la el cultura, terra és tal. una massa pastosa de vòmits i de confeti, n'hi ha dos barallant-se en el cantó, tio. Claro, o ve la poli, te tanca la festa perquè són més de les 2 de la O matinada, abans, saps? o abans. I ja està, i ja està. Clar, i dius, bueno, però un poc el que... Vull dir, i dius, què faig? Què me quede? En la festa esta i ja me n'han... No, jo vaig fins al final, vaig així, saps? I te'n vas a un garito, saps? Te'n vas a un garito que te gastes, estás 2 hores en la cua, que si entre, que si no entre, no sé què, morint de fred, i al final te gastes 20 pavos, saps? Per fer-te 4 birres, i acabes a les 7 o a les 8 o a les 10 del matí, saps? I ja a lo millor ja no estàs ni en els teus col·legues, estàs en altres, saps? I ja és un altre rotllo, ja no és tio, que guai, estàs a les 8 o a les 10 del matí, ja la gent ja és rotllo de, bueno, pim, pam, adeu, tal, però que ja no és lo de les 2 de la matinada ahí, tot el món supercontent. És que no estem parlant d'això, que Àlex... Que no he perdut el sitio. No, lo que vull... No, vale, lo que vull dir és que les coses, vull dir, que has d'arribar fins al final, saps? Vull dir, l'Àlex se queda en la festa ahí universitària, el happy end este, però no se queda fins al final de la festa, saps? Ni s'enfada, ni no arriba fins al final, se queda a mitges, saps? Vull dir, i per a saber com són les coses, tio, has d'arribar fins al final. saps? Vull dir, perquè tot al final cansa. Vull dir, la festa, al final te canses de ballar. ¿Sabes? Jo me canso de tot. A mi me cansa la platja, me cansa la bellesa, me cansen les persones. Vull dir, perquè, clar, jo en la Pau me canse d'ella i m'enfade. Ahir de matí me vaig enfadar amb ella. Per una tonteria, però me vaig enfadar. I li vaig dir, tia, me toques collons que me digues això. I li ho dic, saps? I és normal, és biològic, tio, és necessari, saps? Vull dir, és normal. T'ha tocat els collons la pregunta que t'ha fet la Pau. Li ho dius i ja està. Li ho dius... No, segon. Anem enseguida. Però dis-li, Pau, me toca els collons que me facis esa pregunta. Per què collons me la fas a mi? Un segon. No. Àlex, un segon. Li dius, però és un moment. Tu li dius, Pau, me toca els collons que me facis la pregunta. Li ho dius així, li ho dius, dis-li un segon. A veure, s'ha d'enfadar, no t'has d'enfadar. Ja un segon. Àlex, un segon. Digui, me toca els collons. ¿Estás gilipollas o qué, tío? ¿Qué vos que te rente la puta cara? Ni vale ni hostias. La Pau menuda és la Pau, tot ho ordena, tot ho amaga, li dóna la gana. Este matí m'he despertat
poc carinyós i ella dormia, no havia manera, hivernava com un os. I el Joan és un desastre, tot ho deixa pel mig, damunt es queixa i estic farta, sempre vaig recollir. I per les nits està cansat, mai té ganes de res i s'adorm de seguida com si fora un xiquet. Exageré. Això no és pipí de mamà. Y el Jesús es un tío muy cachondo, se enrolla tant. Va, que pots començar una altra vegada. No, que engancho de ir. Se enrolla tant, vaig a parlar i ja mata ja. I a més, el molt cachondo es fa cantar, es descollona, quan encén desafina. Y el Alex es un tío molt agarrat, conta els cèntims un a un, perquè és català. I la Pau, No, a mi ja m'han dit. una més per A mi ja m'han dit. favor. I la Pau va de líder, no li mola que li ho diguen, sempre ordenant i coordinant. En el fons jo t'entenc perquè sóc un poquet igual. I el So Jesús darling, darling, oh, stand by me, oh, stand now, stand by me, stand by me, stand by me, oh, stand by me, oh, stand now, stand by me, stand by me. A mí. A Joan i a Pau els hagués agradat començar la seva relació discutint, com en les pel·lícules romàntiques. Trobar-se accidentalment en una situació límit, remotament improbable i rebuscada,
aparentment impossible, o lluitar pel seu amor en contra de la societat o de les seues famílies. Una relació extrema, passional, plenament romàntica. Una història que acabarà en el primer bes, com en els seus somnis. Però realment tot això no va amb ells. Ells han planejat cada bes, acordat cada xicoteta per versió, delimitat cada frontera, pactat cada paraula. Han sistematitzat les adulacions i consensuat les recriminacions. Han viscut la seva relació amb claredat i consens. Han tingut un amor normal. El món no s'ha parat mai per ells. Mai s'han jurat amor etern. Potser el tindran. Potser no. És normal separar-se. Les parelles, els amics, inclús les famílies se separen. L'amor normal també és això. Potser un dia Pau s'enamora perdudament d'un actor madrileny. Se n'anirà a Madrid. I allà compartiran casa i escenaris en nombrosos musicals d'èxit. I Joan es quedarà a València, en la seva plaça fixa de professor d'un institut del centre. Dirigirà un grup de teatre d'aficionats. I potser s'enamora d'una professora seua. O millor encara, d'una alumna seua. I a poc la companyia es dissoldrà. Jesús se n'anirà a França, on encetarà una nova etapa com a mestre de veu. I jo me n'aniré a Tarragona, com a bon català. I allà formaré família, prop dels meus pares. Així tot ens veurem, de tant en tant. Inclús farem algun sopar de Nadal on passarem hores i hores mirant fotos. Però anirà passant el temps i cada vegada ens veurem menys. I un dia passarà alguna cosa. No sé, un accident en bici d'algú de nosaltres, per exemple. I pensarem, segur que venen a veure'm. Però estarem massa ocupats tenint un fill o visitant un altre amic en algun altre hospital. I direm, hosti, he d'anar, he de cridar. Però passarà un dia i un altre. I no ho farem. I ens remourà la consciència per no haver anat, per no haver telefonat. I per evitar aquest dolorós sentiment de culpa, acabarem oblidant, per a deixar de patir. És normal. Perdrem la memòria, esdevindrem éssers acèfals, però un dia ens sorprendrem vagant per les fotos, buscant un fons que ocupar, junt a aquells amb qui van compartir, jo què sé, un dinar, un treball, una casa, o junt a aquells a qui ni tan sols vam conèixer, tots sense cap, mantenint la postura per a reviure aquell dia, sense importar-nos el que va ocórrer després de la foto, sense por ni vergonya, sense memòria. Però, què collons? Avui el nostre amor no serà normal. No serà un amor real. Serà un amor de pel·lícula. Perquè avui anem a jugar a la il·lusió romàntica. Anem a il·lusionar-nos. Il·lusionar-nos en els dos sentits de la paraula. Una il·lusió és un engany, una trampa. Però una il·lusió és també un desig. Anem a il·lusionar-nos, a imaginar-nos a Joan i a Pau malalts d'amor, compartint els seus cossos, convertint-se en un, junts per sempre. I junt a ells dos, nosaltres, feliços, inseparables, perquè necessitem enganyar-nos. Necessitem il·lusionar-nos, tindre fe, creure en nosaltres mateixos, en un destí sense límits, com quan somiem desperts, com si somiérem tots el mateix somni, el somni de l'amor etern, de l'amistat eterna, del ball interminable. Siguem innocents, siguem feliços, siguem innocents per una nit. Joan, Pau, en una nit tan especial com esta, què vos faria il·lusió? A mi em faria molta il·lusió trobar-me a Vicent Peris, que era el xic que m'agradava en l'escola, i amb qui
que ni tan sols parlava, doncs trobar-me'l un dia i que em diguera que ell també estava enamorat de mi. I a tu, Joan? A mi em faria molta il·lusió que vinguera un antic alumne a veure'm a l'institut i em diguera que se'n recorda molt de les meues classes. I sobretot ens faria molta il·lusió als dos que Tom Waits cantara per a nosaltres en directe el dia del nostre casament. Joan, Pau, els vostres somnis es faran realitat. My dad taught me that song when I was a kid. Mi padre t'ha ensenyat aquesta cançó quan era un xiquet.
a lie. Es mentira. I learned this from some kids in the alley behind the theater. Vaig aprendre això d'uns xiquets darrere el carreró del teatre. That is a lie too. Però també és mentira. I learned this from Gregory Peck. Vaig aprendre això de Gregory Peck. That too is a lie. També és mentira. They are all lies. Tot és mentira. The whole song is a lie. Tota la cançó és una mentira. No, it's not. No, què va? I learned this from Pavarotti. Vaig aprendre això de Pavarotti. Well, thanks, Alex. Gràcies. Thanks, Pau. Gràcies, Pau. Thanks, Johan. Gràcies, Joan. Thanks, Jesus, wherever you are. Gràcies, Jesús, on vull que estigues. Thank you very much for inviting me to this special celebration. Gràcies per convidar-me a esta especial celebració. I'm so glad to be here. Estic encantat d'estar així. But I feel so sorry because I cannot stay any longer. Però em sap mal perquè no puc estar més temps. I would love to try this beautiful paella that Giuseppe is cooking for us. M'encantaria provar la paella que Josep està cuinant. But I'm busy tonight. Però estic ocupat. There are many innocent people waiting for me. Molta gent innocent esperant-me. To make the dreams come true. Per fer els seus somnis realitat. So I hope you enjoy the company. Espero que disfruteu de la companyia. Enjoy the wine. Disfruteu del vi. Enjoy the paella. Disfruteu de la paella. And don't forget to enjoy your innocence. I no oblideu de disfrutar-la de la vostra innocència. Bye bye. Goodbye.
pel cuiner Josep i la seva auxiliar, però... Com està la paella? Està sosa? Compañeros, siempre fuimos compañeros de alegrías y tristezas. Bueno, jo volia fer un brindis perquè ja hi ha gent que s'està anant i abans d'acabar, perquè ja hem d'acabar, com la festa de la que parlava abans s'acaba, les festes s'acaben, luego continuamos. Volia fer un brindis per agrair a tota la gent de l'equip, tota la gent del teatre, en resum a tota la gent que col·labora, que ha col·laborat, que continua col·laborant en la companyia i a vosaltres que heu vingut, que heu fet possible que puguem fer la celebració i poder compartir-la per tots. I abans... Sí, hem d'acabar. Tot s'acaba i... Acabeu-se la paella. Abans que acabem jo volia llegir una cosa. Ja sé que n'hi ha gent que se n'ha anat i això, però és igual. Que realment és una mica... Sí? Vale. Res, una cosa que he escrit, doncs he escrit a vosaltres. La tenia pensada fer ja temps, però no... Mai m'havia atrevit a dir-vos-la i pense que este és el moment. Sí, dígame. És ràpid. Vaig a estimar-vos sempre. Vaig a respectar-vos. Vaig a ajudar-vos en tot el que necessiteu, malgrat les nostres diferències, perquè eixe és l'amor normal. Perquè allò que de vegades ens emprenya tant de l'altre és el que en el fons admirem. Veritat? En tot allò en el que jo puga servir-vos, allí estaré. Quan us sentiu sols, quan penseu que tot s'ha acabat, allí estaré, acaronant-vos, eixugant les vostres llàgrimes. Quan no entengueu alguna cosa, tractaré d'explicar-vos-la. Us comprendré i us defensaré davant d'aquells que us critiquen. Vaig a estimar-vos com mai heu imaginat. Estaré tan a dins de vosaltres, tan a dins, que sentiré el que vosaltres sentiu. No us preocupeu, perquè sempre estaré allí. Sempre que estem els quatre. Perquè si jo mor, ja no podré estimar-vos. I aleshores us preguntareu on ha anat a parar tant d'amor. Però de res servirà fer-se preguntes per algú que ja no existeix. I si el destí us fa desaparèixer algun de vosaltres primer, tampoc podré seguir estimant-vos, perquè amb la mort, l'amor és de ver record, i el verb estimar només es pot conjugar en present. Avui us estime amb tota la meva ànima, però demà, quan no esteu, diré que us vaig estimar. S'estima els vius i es recorda als morts. I jo sols vull estimar-vos en temps present. Per això, sempre havia imaginat una altra escena per al final. Acabar l'obra llançant pètals imaginaris, però que caigueren pètals de veritat. Lentament, fins cobrir tot el terra de blanc. Agafar les bicis i eixir d'ací cridant els noms de tots els amics. Els que estan, els que ja no estan i els que estaran. Pedalejant sense parar fins a arribar al final de la terra, al final del món. I els convidats ens veurien desaparèixer per l'horitzó, amb la sensació de que seguirem junts fins desaparèixer de veritat. M'haguera fet il·lusió este final, creure que no patiré per la pèrdua de cap de vosaltres, que ja que desapareixerem algun dia, ho farem junts, feliços, i així els altres recordaran la intensitat amb la que es pot arribar a estimar. La intensitat amb la que nosaltres ens vam estimar sempre.
see my new car. Well, it's bought and it's paid for. Walked outside of the mall. Anymore, keeping you, keep holding me. All these problems, ain't no what I feel. Ever told to the old days and the lost and drives me mad why I folded. Oh, you know your gang ain't around. Everyone has left town, except for Thumb and Jardina. Said they just might be down. Oh, half drunk all the time, and I'm all drunk the rest. Monk's still the champion, oh, but I am the best. And hey, barkeep, what's keeping you? Keep pouring drinks for all these palookas. Hey, you know what I think? That we toast to the old days and the miles you too. On Drysdale and Meadow, Whiteyford and to you. Guess you heard about Nash. He was killed in a crash. Oh, that must have been 2 or 3 years ago now. Yeah, he spun out and he rolled, hit a telephone pole, and he died with